Sisplau, anem a començar i posarem el micro. Això no és una broma, això no és una festa de carnaval, és una cosa molt seriosa. A més, ha vingut un senyor que li agraïm que hagi vingut, un senyor important en el vostre vocabulari, el senyor Arcadi Oliveres, economista, professor de l'Autònoma, suposo que jubilat. No? Vale. No s'ha jubilat, és obert. I un professor molt important per a molta gent perquè ha donat llum en temes com la justícia social, una economia més equilibrada, president, suposo que encara, de Justícia i Pau, i altres organismes. L'altre senyor no coneixeu, José Pérez, professor de la universitat, i ell està. Sisplau, insisteixo que dic sempre, això no és Telecinco. Us demanem que us comporteu. Les mesures disciplinàries són les mateixes. Si algú ha vingut aquí a rebentar l'acte, el farem fora i l'expedientarem. Llavors, silenci i escoltar. I fer servir el que hi ha aquí dintre. Que no tot és cera de les orelles. Sense més, aquí us tenim. Bé, bon dia a tothom. Com ja he dit abans, avui tenim l'honor de comptar amb la presència de l'Arcadi Oliveres, que, a banda de tot això, és una persona que ens ha servit una mica de llum per, en aquest temps de crisi, on les retallades ens estan afectant, potser vosaltres ara no directament com a alumnes, però sí a les vostres famílies, o al voltant de la ciutat de Cornellà, ha tingut la deferència i fer-nos el favor de venir aquí al nostre centre perquè aprenguem una mica més de tot això que ens envolta i que en definitiva ens marca i ens condiciona. Aleshores, jo no tinc res més a dir, agrair-li de nou i esperar a vosaltres el major respecte, que escolteu, no que sentiu, sinó que escolteu, és a dir, que realitzeu una escolta activa del que es diu, perquè potser hi ha molta qüestió i molta cosa que no sabeu o que no sabíeu i si us encén una llumeta que us fa qüestionar-vos de com funciona el món i quines són les coses que, o de quina manera es podrien canviar. Res més enllà. Molt bé, doncs moltes gràcies per les presentacions, gràcies per la invitació i estic satisfet d'estar aquí amb vosaltres al començament d'aquestes dues jornades de lluita i de reivindicació que esteu tirant endavant. Si ho hem de fer, tant avui com demà fareu un seguit d'actuacions reclamant que aquestes retallades es produeixin, reclamant que els serveis socials i els serveis públics es donin i reclamant al cap i a la fi que aquesta economia sigui una mica més justa. I això és el que intentaré fer al llarg d'aquesta estona. No pot ser gaire, si ho tenim de fer al pati, i també m'agradaria que hi hagués alguns minuts previs d'intervenció de tots nosaltres. Per tant, tenim un programa que general que com veig que estan les coses i doncs ja hi haurem entre tots. Com vosaltres sabeu, des de fa ben bé, fins a 3 anys i mig, estem situats en una situació que s'anomena de crisi. Una crisi que es reflecteix de moltes maneres. Es reflecteix en l'atur, especialment en l'atur juvenil, es reflecteix en que la gent ja ha deixat de cobrar alguns drets d'assegurança d'atur, que molts drets tenen dificultats per pagar el pis, que molts són desnonats del seu pis per pagar la hipoteca, etc. Estem davant d'un problema molt greu. Però malgrat tot us diré, abans d'entrar en aquest tema, que n'hi ha un altre de molt pitjor. Un problema que nosaltres no patim. Una crisi que només veiem de lluny, però que tanmateix és, sens dubte, la crisi més important que es viu en aquesta terra. I és, com us podeu imaginar, la crisi alimentària. Que la gent es mor de gana. A casa nostra, afortunadament, la gent no es mor de gana.
perquè per malament que estiguis un plat de taula elaboraràs tot. Però heu de saber que la resta del món, morir-se de gana, és una cosa habitual. Tan habitual que fa cosa 2 mesos, 3 mesos potser, vaig escoltar una conferència d'un senyor, un català, que probablement ha tingut molta experiència a les Nacions Unides, un senyor que potser no coneix el nom, és de Tortosa, es diu Federico Mario de Zaragoza, i va ser durant 12 anys el director general d'una de les institucions més importants de l'ONU, que es diu l'UNESCO. Hem de suposar que aquest senyor va ajudar per ocupar i el temps que s'hi ha passat, té bona informació. Doncs una conferència recent, aquest senyor ens va dir que d'acord amb les seves dades, aproximadament, i s'ha de confirmar que us diu, aproximadament 80.000 persones moren de gana cada any. Us asseguro que no hi ha cap altra catàstrofe superior, per molta crisi que tinguem nosaltres, cap catàstrofe superior al fet que diàriament morin 80.000 persones de gana. Aquesta és una tragèdia immensa, la pitjor de totes, la pitjor crisi que ens pot tocar. Però, curiosament, i encara molt, verdaderament, davant d'aquesta crisi, hi hauria solució. Al mes de juny de l'any 2008 es va reunir l'ONU. L'ONU té un departament especialitzat en temes d'alimentació i agricultura, doncs si voleu vosaltres, que s'hi sentit una altra vegada, i es diu FAO. La FAO es va reunir precisament per estudiar el problema aquest, el problema més greu de la humanitat, que és el problema de la fam humana. I la FAO va dir que aquest problema seria soluble si fossin capaços d'invertir diners. Invertir diners en regadius, invertir diners en camins rurals, invertir diners en tractors, en formació professional agrària, en granges, en moltes coses. I en aquesta reunió del mes de juny de l'any 2008, la ONU va demanar a tots els països rics del món que entre tots ells constituïssin un fons de lluita contra la fam, que l'haurien d'alimentar entre tots els països rics del món amb 50.000 milions de dòlars cada any. I que amb 50.000 milions de dòlars cada any es podrien fer aquestes inversions que us acabo d'anunciar i es podria eliminar en relativament poc temps la fam en el món. Què van respondre els països rics? Que no tenien diners, que mai trobarien 50.000 milions de dòlars per donar-los, que els seus pressupostos eren molt ajustats. La ONU ho va lamentar i va dir que en aquest cas la gent se seguiria morint de gana. Però fixeu-vos en el paradox. Això que us dic s'esdevenia el mes de juny de l'any 2008. 3 mesos més tard, el mes de setembre del 2008, esclatava aquesta crisi financera que ara tenim damunt nostre. I esclatava arrel de la caiguda d'una gran banca nord-americana, potser de vosaltres li sona, que es deia Lehman Brothers. A partir d'aquest moment, els governs dels diferents països del món es van dedicar a ajudar la banca perquè no caigués. Així ho van fer els governs dels Estats Units, de la Unió Europea, de Canadà, de Japó, de l'Austràlia. Això ja fa 3 anys i mig que dura. He estat calculant quants diners s'han donat durant aquests 3 anys a la banca per salvar-la. I us puc assegurar que segons les estadístiques que acabo de confirmar la setmana passada en el diari, el que s'ha donat a la banca és exactament 4.600.000 milions de dòlars. Si feu una petita divisió, 4.600.000 milions de dòlars. Diré, pels 50.000 milions de dòlars que volen donar per resoldre el fam en el món, fareu que el resultat del pacient és el número 92. Què vol dir el número 92? Vol dir, fixeu-vos bé, en aquest immens escàndol que ens hauria de fer protestar de Mediterrani. Vol dir que a la banca, en aquests últims anys, se li ha donat tants diners que hauria permès eliminar la fam 92 vegades a rebre. Ja em direu si això es pot acceptar o no es pot acceptar. Una banca que ha fet normalment unes operacions que a vegades són dubtoses, se l'ajuda i se li dona 92 vegades més que el que feia falta per evitar la fam. O dit d'una altra manera, amb el que hem donat a la banca hauríem pogut donar la fam sobre el món als propers 92 anys. No té cap tipus de sentit. Estem posant diners i diners i diners. Encara ahir el diari deia que els bancs europeus segueixen anant malament, que la Unió Europea acaba de decidir de donar-los 92.000 milions d'euros. És a dir, pràcticament 2 anys de lluita contra la fam es van decidir ahir per augmentar encara la quantitat de pressupostos.
Estem en un món absurd, en un món injust, en un món irracional. Donem milions i milions i milions i milions a la banca i no som capaços de tenir diners per cobrir les necessitats de la sanitat, per cobrir les necessitats de l'escolarització, per cobrir els serveis públics. Això és inacceptable. Però com urgent, que aquests diners per poder pagar la sanitat i els serveis públics han de sortir, com vosaltres sabeu, dels fons de l'Estat. I d'una altra manera, ha de sortir dels impostos. Doncs bé, hi ha la Universitat de Barcelona, que vosaltres ho vegeu, que es diu Pompeu Fabra, que fa pocs mesos va fer un estudi i va dir que a Espanya el que hi ha és una enorme quantitat de frau fiscal. De gent que hauria de pagar els impostos i no els paga. Especialment bancs, especialment grans empreses, companyies transnacionals, que no paguen els impostos. I que deia que després de la Pompeu Fabra, que aquest frau fiscal suposa 80.000 milions d'euros cada any. Només us diré, a títol comparatiu, que Espanya pagar les pensions de tota mena, pagar les pensions de viabilitat, pagar les pensions d'orfandat, pagar les pensions de llarga malaltia, pagar per resultat les pensions de jubilació, suposa a Espanya cada any 110.000 milions d'euros. I el frau fiscal de la gent que la paga suposa 80.000 milions d'euros. I d'una altra manera, si les grans empreses paguessin els seus impostos, podríem augmentar les pensions amb un 80%. Ni en diners més que de sol. I en canvi els estem amb aquestes tonteries. No paguen els impostos, la gent els hauria de pagar. Però no és aquesta l'única cosa, no? N'hi ha d'altres. Una cosa que es parlava sovint, per tal de no caure en retallades, és que no es gasti en despeses inútils. Us diré que Espanya té una considerable i inútil despesa amb una cosa que denunciem sovint, que és la despesa militar. Mira, aquest any no s'han pujat les pensions. Els funcionaris us ho donen a dir, no s'han pujat les pensions. Què ha estalviat el govern espanyol al no pujar les pensions? Ha estalviat 1.300 milions d'euros. Però mira, no hi havia una partida per fer augmentar les pensions 1.300 milions d'euros. I en canvi sí que hi havia una partida exactament del mateix import, 1.200 milions d'euros, per pagar la participació espanyola a Europa en la construcció d'un avió de combat. Tenim diners per construir un avió de combat i no tenim diners per pagar les pensions. Un avió de combat que té una anècdota. Aquest avió el fan conjuntament 4 països: Alemanya, Anglaterra, Itàlia i Espanya. Fa uns temps, la persona que governava Alemanya, el senyor Castellers Soleda, que era el que estava abans de la senyora Merkel, va fer un discurs i va dir: si jo puc, Alemanya abandonarà aquest projecte d'avió de combat. És una despesa inútil, és un avió molt car, i només és un avió que es va dissenyar per atacar la Unió Soviètica. I mira, però la Unió Soviètica ja no existeix. No té la pau que s'ha. Va dir el primer ministre: jo procuraré que Alemanya es retiri d'aquest projecte d'avió de combat. Al cap d'uns mesos, aquest senyor Joder deia: jo ja volia marxar d'aquest projecte d'avió de combat. Però militars, industrials i banquers no m'han deixat abandonar el projecte. Escolta, qui mana la democràcia alemanya? El cap de govern, suposadament escollit pel poble, o els militars, els industrials i els banquers? Espanya està fent aquest projecte. I a Espanya ens costa aquest avió cada any, com us dic, 1.300 milions d'euros. És el mateix que hauríem de fer servir per pujar les pensions. Espanya, evidentment, no construeix tot sol aquest avió, ja té un projecte de 4 països conjuntament. És més, Espanya és el país que té la part més petita d'aquest avió. Concretament, només paga el 13% de l'avió. 13% de l'avió, que són 300 milions d'euros l'any, 13% de l'avió que ens permet construir només el 13%, que és el mecanisme, i en concret Espanya construeix la cua i l'ala esquerra de l'avió. Si teniu en compte que Itàlia construeix l'ala dreta, ens vam preguntar normalment si l'avió serà estable o no serà, i no cal us dir jo que ens van regalar, es van entregar el primer dels avions, es va escalagar l'endemà. Com pot ser que tinguem aquestes despeses completament inútils i en canvi no tinguem diners per pujar? Les retallades són absurdes. Diners n'hi podria haver-hi per tothom. Sempre i quan, primer,
cobreixin els impostos que s'han de cobrar, i segon, que es deixin de l'èxit. I això, per desgràcia, estan aquests resultats, repercuteixen en la sanitat, vosaltres heu vist, aquí no és ambulatori, repercuteixen en les escoles, es treu professorat, i repercuteixen en els serveis socials, i repercuteixen en les coses. Això és una raó. Però hem de canviar radicalment la situació. Vosaltres sabeu molt bé, des d'aquesta jornada de lluita, aquesta jornada de protesta, perquè no segueixin retallant impunement els serveis socials, que són bàsics. A Catalunya, per exemple, és absurd el que ha passat, com vosaltres sabeu, s'acaba d'anomenar en el govern aquest nou de la Generalitat, que els governs de fa un any encara no, què s'ha fet? S'ha anomenat un conseller de Sanitat. I què s'ha anomenat un conseller de Sanitat? El senyor Boi Ruiz. Què feia el senyor Boi Ruiz abans de ser de Sanitat? Era el president de les mútues privades de Catalunya. Amb el qual havia cap ganes de donar servei públic de sanitat. Totes aquestes coses les hem de començar a veure i hem de començar a pensar. No podem admetre aquestes retallades. Però atenció, la crisi és forta, la crisi és solucionable, com us acabo de dir, fins i tot la crisi de pantalla. Però en aquesta crisi també nosaltres hi hem de parar atenció a una cosa, donant la vostra que és el que dic. Aquesta crisi pot ser que en sortim, pot ser que sí, però en tot cas, el que no podem mai és intentar sortir d'aquesta crisi recuperant el creixement. Una cosa que voldria dir, que us afecta més a vosaltres, que no passa a mi. El creixement econòmic pels països rics, per aquells que vivim a la part privilegiada del planeta, s'ha acabat. No podem créixer ni una ungla més. Res. Som, no vosaltres, la meva, la pitjor generació que ha tingut cap a l'història. Hem contaminat el planeta, hem embrutat l'oceà, hem destruït la capa d'ozó, hem destruït els icebergs que hi ha en l'oceà, hem explotat el petroli, hem fet totes les pitjors desgràcies que es podien fer. I les futures generacions, entre ells la vostra, patiran les conseqüències del nostre pèssim comportament en el consum. No podem seguir consumint de la manera que consumim. No podem seguir consumint de cap manera de la forma que consumim. Hem de rebaixar el nostre consum. Això, per descomptat, no afectarà la nostra felicitat. Nosaltres no som feliços perquè tinguem més coses, som feliços perquè tinguem més amics, perquè estiguem més ben acompanyats per moltes coses. Però ja que nosaltres ho hem fet tan malament, la vostra generació s'ha d'acostumar a que no tenim curs. I no podem créixer com ho dic. No podem créixer com ho dic. Si, per exemple, els seus acabat un telèfon mòbil, mireu de reparar. Si pot ser, no compreu un altre. I si en diuen, mireu de tenir un altre. Us posareu per exemple. Fa 15 anys que estem utilitzant telèfons mòbils. Pràcticament és tota la vostra vida. Però només és una part molt petita de la llengua. Doncs bé, resulta que com segurament serà un telèfon mòbil només funciona si té cobertura. I la cobertura no serveix per res. I què li dona un telèfon mòbil amb cobertura? Doncs uns filamentets que es posen a dins, que són fruit d'un mineral que es diu coltan. I aquest coltan només existeix a 3 països del món: el Congo, Austràlia i Ruanda, amb un 80% al Congo i amb un 20% Ruanda i Austràlia conjuntament. Doncs bé, heu de saber que cada vegada que estem en telèfon mòbil, si ha de posar una petita part de coltan, si no, no funciona. I com que coltan no n'hi ha, totes les companyies telefòniques van, especialment al Congo, que en té el 80%, a fer picabaralles a veure de quina manera ho segueixen el coltan. I l'altre dia va sortir una publicació esfereïdora. En els 15 anys que porteu utilitzant els telèfons mòbils, en el Congo ja han mort 5 milions de congolenys barallant-se per dedicar. Aquest article acaba amb una frase una mica dura, que us voldria dir, no us la preneu massa allò petit, però us ho vull dir. Aquest article deia: cada telèfon mòbil que vosaltres compreu nou porta incorporada una petita gota de sang d'un congolenc. Així és com ens comportem nosaltres. Si teniu un telèfon mòbil, no dic dos, i menys encara no dic tres, ho acabo, que hauria que s'espai, però que no l'altre, no vas comprar-ho de nou. Sé que tindrà dificultats per raó, però són petites aportacions que vosaltres com a ciutadans també hi contribuïu. Aquest planeta s'esgota. Una altra cosa, a vegades teniu set. Durant teniu set, doncs evidentment del govern, que compreu una ampolla d'aigua, una ampolla que vols sentir. Però sobretot que mai, és comprar una llauna. Una llauna per fer-vos passar la set.
Una llauna que conté 20 centímetres cúbics d'un líquid que és general desenvolupat i que no es fa per sota, i després ens veu aquesta llauna i no la seva línia. Sabeu la quantitat de benzina que s'ha de fer servir per aquests ulls d'ossos que tenen a la Terra? Com si de l'oll d'autor perquè podeu tenir una cosa allà. No. Escolta, a veure, s'ha de veure com podries tot. No es fa de punta, però ha de veure com podries tot. En tot cas, aquesta quantitat es feia perquè aquí s'ho votarem i s'ho farem com un deixa de fer servir. En passos, sempre de cap. De cap manera. Heu de començar a mirar d'acumular el vostre consum a aquest problema. Estava en crisi. Sé que és difícil el que dic, però és difícil per servir. Si volem tenir un planeta assegurat, sobretot un planeta assegurat per futures generacions, tingui il·lusió que això ho poden tenir molt clar. El consum combustible, per fer fins ara, s'ha acabat. El planeta no dona res. Són dues coses que es barregen. Per una banda, aquestes retallades, de les que no tenim cap culpa, que beneficien els bancs, que beneficien les empreses que no paguen impostos, que fa que hi hagi molta gent que visqui molt bé, perdó, molt poca gent que visqui molt bé, a canvi de molta gent que visqui malament, i després també aquesta idea d'aquest planeta és limitat i que nosaltres l'hem de cuidar. La nostra obligació és que aquest planeta sigui cuidat. I encara, per anar acabant, us volia dir una cosa. Aquesta crisi, aquesta dificultat que tenim ara, de cap manera, la podem fer pagar en els immigrants. Els immigrants no tenen cap culpa. Els hem fet tenir quan ens feien falta. I ara, amb un egoisme colossal, els volem tornar a ser com les coses normals. Això no es pot acceptar mai. El planeta, aquesta és la idea que ho hem dit vostès clar, el planeta és de tothom. Tots sou habitants del planeta. Ningú té dret a posar-hi una sola frontera per tota la zona. Tots ens anem molt. Fa 500 anys altres van molt i van a Amèrica. Fa 50 anys van molt i van a Alemanya. I ara, de manera superegoista, volem tancar la porta per venir nostre. No, de cap manera. El planeta és de tots. I si de tota més gent baixem el nostre consum, tant de bo baixem. Us dic una cosa que us sorprendrà. En aquest moment, cadascú de vosaltres, segons els estadístics, cadascú de nosaltres, estem consumint en aquest món cada dia la mateixa quantitat de consum que tenen 85 persones de Bolívia. Cada un dels consums que nosaltres fem cada dia és el consum equivalent al que fan 85 persones de Bolívia, o de Bangladesh, o del Txad, o de nou país. No tenim dret a consumir 85 vegades més que consumir de Bolívia. De cap manera hem de disminuir el nostre consum. Però de Bolívia, el resultat, l'ha de pujar. Hem de començar a entendre que les coses són això. I per tant, ser del tot generosos amb la immigració. La culpa de la crisi no és dels immigrants, és dels bancs, és de les empreses i és dels governs. Que no fem res de donar. Us diré més, una cosa que us ho contarà. Madrid, en el Ministeri d'Economia, fa un estudi cada any sobre una cosa que és molt egoista, però us ho vull dir. Què es donen als immigrants en forma d'impostos, què s'aporten als immigrants en forma de seguretat social, d'escoles i de coses que i si el que és total, d'allò que ens donen els immigrants a nosaltres, cada un dels ciutadans de l'estat espanyol, cada any rep un regal als immigrants de 105 euros. Si porteu les quantitats d'ells que donen els immigrants i el que nosaltres donem d'ells, que es donen ells en forma d'impostos i que els donen nosaltres en forma d'educació, d'habitatge, de servei social, del que sigui, el saldo és que ells ens donen a cadascú de nosaltres cada any 100 euros de regal a través dels pressupostos. Per tant, un tema que és molt de futur i un tema que és molt perillós és el tema del racisme i el tema de la xenofòbia. I us asseguro que estic molt i molt escoltant. Perquè arrel d'aquesta crisi han sortit brots de racisme i brots de xenofòbia. I un partit completament impresentable. Que un senyor que es diu Anglada i el que es diu Plataforma per Catalunya ha començat a veure quantitats de vots completament immerescuts a base de criminals. Hem de ser generosos amb la immigració. Hem de ser generosos amb el planeta. I hem de reclamar en aquells que tenen diners que paguin les quantitats perquè no hi hagi d'haver retallades. I per acabar-ho, nosaltres hem de saber una mica també quin consum tenim que sigui responsable i que el planeta resisteixi. Diem de debò, que allò que nosaltres fem no superi les capacitats de recepció del planeta. Us diré una cosa, per acabar. Fins l'any 1986, tot allò que els humans consumien del planeta, fusta que treuen dels boscos, aigua que contaminàvem, aire que portàvem, cap de l'ozó que destruïen, fins l'any 1986. Tot el que els humans destruïen del planeta, el planeta ho podia recuperar, ho podia refer a l'any següent.
Des de 1986, allò que nosaltres consumim, al planeta ja no hi ha lleis a reproduir l'any següent. I això què vol dir? Doncs que a partir d'un cert moment comencem a menjar coses que no reproduïm, sinó que ho aprenem a costa de futures generacions. Això és com aquest que diu bosc. Si del bosc cada any talla la fusta que el bosc produeix, tindrà bosc de l'orient. Si cada any s'encamarra en consumir més fusta que el bosc produeix, com es veurà? Sense bosc. La Terra, des de 1986, s'està quedant sense bosc. I el conjunt de l'últim les estadístiques, allò que la Terra va reproduir el 2009, no era el que els humans havien construït el 2008, era el que els humans havien construït de l'1 de gener al 23 de setembre del 2009. I del 23 de setembre al 31 de desembre com vam viure, de gorra a costa de les futures generacions. Estem deixant un planeta que és un desastre pels nostres fills i pels nostres fills. No ho podem fer. Hem de sortir de la crisi, esclar, hem de sortir de la crisi. Hem de dir feina, esclar, hem de dir feina. Però evidentment no podem, i segur que els recursos no podem. I vosaltres direu, com us volia fer, i com podem tenir feina si hi ha 5 milions d'aturats? Doncs mireu, una solució ben senzilla, que van aplicar a França fa 12 anys i que seria una resposta adequada a la crisi. Sabeu com van resoldre l'atur a França fa 12 anys? Canviant la jornada laboral. I en lloc d'una jornada laboral de 8 hores, passa a fer una jornada laboral de 7 hores diàries. El qual vol dir que la jornada setmanal no era de 40, passava a ser de 35. Les 5 hores que sobraven de cada treballador s'entregaven als aturats. En 2 mesos, França va recollir 1,5 milió d'aturats, que són els que tenien que fer. Hem de fer exactament això, repartir el treball entre tots, que els que tenim sort, treballar una mica més, perquè és la meva feina, pugui treballar una mica més. I vosaltres veu del primer bé, si abans treballar 40 hores i cobrava 40. Ara treballar 35 hores i cobraré 35. No. Tu treballaràs 40 i cobraràs 40. Ara treballaràs 35 hores, cobraràs 35 hores. Però les altres 5 hores les hauràs sentit de treballar. Que et pagaran 35 hores treballaràs. I 5 hores aturades, amb el qual al final acabaràs cobrant 37 o 38 hores. I què més vols tu que tens una hora de feina, treballant 37 o 38 hores, mentre que aquest que no hi ha feina, ara també treballarà 37 o 38 hores. Com no comencem a entendre l'economia d'una manera solidària, no farem res, de res. Hem de repartir el treball que deixem. Hem de ser conscients. Hem de ser conscients també una mica d'allò que s'està fent amb els nostres diners. Què es fa amb els nostres diners? Coses poc recomanables. Tot com diuen nosaltres, que fem una manifestació, i no la guerra d'Iraq, una manifestació que es fa a Barcelona, el mes de febrer de l'any 23, i hem inaugurado la guerra d'Iraq, després s'arriba al final de llei i posem el nostre sol, per exemple, en el banc de Bilbao Vizcaya, i és un banc que no recorda fabricar només. Home, no. Sense ser coherent amb els diners, no puc dir que vull la guerra el dia 15 i el dia 10 posava la reunió al Bilbao quan el sentit, que són els cotxes banquiers. No pot ser. Hem de començar a millor i hem de posar les coses a la vida. Ara encara ho veu poc amb els diners, com molt de tenir diners d'estalvis, però el dia de demà, com us heu vist, què passa amb els nostres diners? És quelcom que hem de veure i quelcom que hem de veure. Hi ha moltes coses a fer, ja ho veieu, moltíssimes, i el fet que m'hagin de créixer no vol dir necessàriament que sigui de pitjor. Jo penso que molt de climat. Podem viure de manera vida. Créixer no podem, però ens podem desenvolupar en teatre, en literatura, en música, en poesia, en tot el que volem. Aquest futur sí que el tenim al davant i plantegem-nos que ara crisi. Plantegem-nos que nosaltres no som els responsables, que hi ha uns que s'amaguen amb els diners i que s'hi ha de decidir aquests diners, però pensem a l'altre darrere que hem de canviar aquest model econòmic, que nosaltres hem de consumir menys, que nosaltres hem d'evitar l'expressa vida i que nosaltres hem de ser generosos amb aquests immigrants que ho deixo aquí, que de 10 minuts per fer una mica de debat, si les coses no d'anar, però no hauria de dir gràcies. Bé, doncs, si teniu algun tipus de pregunta, mantenim el silenci i ara seria un bon moment per fer aquestes reflexions entre nosaltres, la tecla i tot això que ens envolta, que ens ha explicat
amb força claredat a l'alcalde. Que esteu avergonyits. Jo crec que seria positiu que expliquessis breument la taxa que vas explicar la xerrada de Maria. Sí. Bé, doncs, moltes gràcies per la pregunta. En què consisteix això que s'anomena la taxa Pavi? Doncs res més i menys que un impost damunt de les operacions especulatives que hi ha a borsa. Segurament nosaltres veu que la borsa funciona, perquè és lògic que funcioni, perquè si tenen diners els posin a borsa, això vagi per una empresa, aquesta empresa treballi. Si jo vull posar de fer els diners a Telefònica, que vull que Telefònica faci instal·lacions, doncs jo vaig a borsa, compro opcions de Telefònica té més diners per augmentar les seves instal·lacions. Això està bé. Però no és que posi diners a la borsa per comprar opcions de Telefònica i tingui 20 anys a la butxaca aquestes opcions de Telefònica. I l'altra cosa és que compri aquestes opcions de Telefònica els pico de nit per vendre'ls als picolestres. Jo no tinc cap interès en que Telefònica aquestes coses. Tinc interès en guanyar diners. Tinc interès en allò que es diu especular. Què vol dir? Doncs que compro els pico de nit i vendo els picolestres si noto que les opcions de Telefònica han pujat una mil·lèsima. Amb l'elecció de Ferrer, els 150 eleccions, comencen les coses. I avui en dia, per desgràcia, a borsa, les operacions que es fan així a curt termini, fixeu-vos bé, no vas anar a borsa i jo compro opcions de Telefònica, les tinc durant 20 anys i que Telefònica faci instal·lacions. Una altra cosa és que jo vaig a borsa i escolta, jo compro opcions de Telefònica, les tinc a dir, i me les veig per les picoles, perquè hem pujat una operació de l'operació. Una cosa és una operació normal, una operació bona, i una altra cosa és una operació especular. Doncs bé, per frenar aquestes operacions especulatives, un premiador de l'economia nord-americà, Chess Mont, i que es deia James Tobin, va dir per evitar això que la gent compra els picoles de nit i vengui els picoles. Aquestes operacions a curt termini vol dir que durin menys de 3 dies entre que es compra i que es ven, hauran de pagar un 1 per 1000 de la quantitat comprada i de la quantitat vendida. I en Tobin va calcular que pagant el 1 per 1000 passarien dues coses. Una, que la meitat de l'especulació desapareixeria, perquè és una especulació que es fa amb un banc que estan determinats, que la que li poses una operació quan compres i li poses una operació quan vens, les operacions han perdut interès. Però en tot va calcular que malgrat tot hi hauria un altre tipus d'operacions que sí que es mantindrien, perquè es mouen amb companyes més altes. I aquestes operacions que es mantindrien, segons la calculació, què suposaria? Suposarien pels governs un ingrés anual de 200.000 milions de dòlars. Si recordeu la xifra que donava el conseller d'aquesta xerrada, 200.000 milions de dòlars suposa 4 vegades l'eliminació de la fam. Aplicar la taxa Tobin seria perfecte. Reduiríem l'especulació econòmica i recaptaríem 4 vegades més que el que és el càlcul de l'econòmic. L'especulació és una. Us diré una cosa. Entre aquell tipus d'operacions, comparacions de l'Alfànic per tenir els 20 anys, i el segon tipus d'operacions de comparacions de l'Alfànic per vendre les capacitats. La diferència és que el segon tipus d'operacions és 40 vegades més sant que el primer tipus d'operacions. I a la borsa, sobretot, es fan operacions especulatives. I aleshores que hi ha Tobin, les eliminarem, perquè no serveixen a ningú. Posarem aquesta taxa, recaptarem diners. Quin és el problema? Doncs que ara fa 2 anys, el que aleshores era el primer ministre de la Gran Bretanya, un senyor que es diu Gordon Brown, l'antecessor d'aquest senyor Cameron, que ara governa, va fer una proposta. I va dir, jo voldria que Anglaterra fos el primer país del món que apliqués la taxa Tobin. Proposaré als experts del Ministeri que preparin un projecte de llei per aplicar. Tant un punt que ell va fer un discurs, el senyor Obama va enviar a correcuita a Washington, el seu ministre d'Economia, per treure-li del cap al senyor Gordon Brown aquesta idea, argumentant que això perjudicaria l'economia nord-americana. No és veritat, això perjudicaria els especuladors nord-americans, dels quals, com sigui, el ministre d'Economia nord-americana és un país que representa. I per això no hi ha la possibilitat de reparar aquesta taxa. L'únic que de moment ha cobrat aquesta taxa és el Parlament Europeu, cosa que està molt bé. Però per què ho ha cobrat el Parlament Europeu? Perquè no té dret a aplicar. La taxa Tobin l'apliquen els estats, no la Unió Europea ni nada. I per tant, això es diu que ha d'haver fins pagar.
Messi, sisplau. Yo quiero hacer una pregunta. Tanto que dice que damos tanto, se da tanto dinero a banca, industria, etc. Nosotros en teoría tampoco no podemos hacer nada al respecto porque es una gran cantidad de dinero que nosotros ni podemos ahorrar ni podemos tener. Pero, ¿qué se opina de recortar cosas innecesarias como por ejemplo el Senado, que en teoría no sirve para nada, porque si se aprueba, si una ley va al Senado y se anula, luego va al gobierno y se aprueba, no sirve para nada. Y sería también una gran cantidad de dinero que se podría destinar, como por ejemplo a educación y sanidad, que sí que son cosas que en teoría no se pueden tocar, y otras cosas que sí que podemos recortar y en cambio ni siquiera se nombran ni se tocan. Me gustaría saber tu opinión al respecto. Doncs estic completament d'acord. Hi ha moltes coses que es podrien retallar perquè avui en dia són despeses inútils i no tenen cap qualitat a la gent. Tu n'acabes de diure al Senat. Jo encara m'afegiria els tres, l'exèrcit i la monarquia. I les coses que es podrien fer. A partir d'aquí, la quantitat de diners que es podria seria colossal. Perquè per veure que tenim molts diners que es podrien fer. No es fa, també no es fa. Però la solució és pressionar que aquestes coses passin. Hi ha altres coses, per exemple, Catalunya té dificultats, molt bé. Quines xorrades tenim. El govern de l'Estat es gasta cada mes amb una impassibilitat que es diu el circuit de Montmeló. Això no es pot fer. Gastar diners en xorrades d'aquestes del circuit de Montmeló, que després no poden tenir en voluntat digital. El circuit de Montmeló va tenir tots els bancs privats, en particular el cotxe i separat, que vol dir que no hi ha principis. És a dir, que hi ha coses que es poden fer. I una secretatura molt seriosa, jo encara no he comptat el moment. Estic completament d'acord. Más bien suministrados, se podría salir más bien. Están bien suministrados los impuestos que suban van para sanidad, educación y otras cosas del estado de bienestar. ¿Crees que esa crisis podría haber surgido? Mira, tens tota la raó, diputat Pablo, que els impostos i funció de quantitat. Contaminó, que es diu, Espanya és un dels països d'Europa que menys impostos té. La fiscalitat és la més fluixa. I encara ens dediquem a rebaixar. En els últims anys el govern ha fet tres coses pernicioses. Primer, ha tret l'impost de successions. Segon, ha tret l'impost del patrimoni. Tercer, ha baixat l'impost de les rendes més altes. I aquestes tres coses no acaben de posar per dir. Mireu la barbaritat que ha fet el senyor Mas al 2020. Quina barbaritat ha fet? El dia que el senyor Mas va prendre possessió del càrrec, va suspendre l'impost de successions. Els rics a Catalunya, perquè es poden ser pagada, van deixar de pagar 55 milions d'euros. El govern català no ha tingut 55 milions d'euros. I en canvi, aquest agost, que és la vostra única d'emissió, el govern català va rebaixar aquella renda mínima d'inflació de la gent que està penjada i que més necessita aquests 400 euros per dia. Van tenir el trampa i amb ells els ignorants. Què ha estalviat el govern català per reduir la renda mínima d'inflació? 55 milions d'euros. Qui ha deixat de cobrar els fills de l'impost d'impuestos? 55 milions d'euros. El que ha fet el govern català, claríssimament, és tenir els pobres per donar-los. Això és una cosa que jo he fet per l'obres. Això és una mica per entendre-ho. Aquests impostos i l'impost de successions i l'impost de patrimoni, que ara diuen que faltava per la dreta, però és que durant 8 anys ja va treure, i cada dia vol posar posant en la Conselleria i si vol donar els impostos no va pagar. Falta de un sistema fiscal, i més en el cas espanyol, els impostos són molt baixos en comparació amb el
Bé, hi ha una pregunta més. Jo volia començar més que res perquè és un tema que és una d'actualitat d'aquests dies, que es parla molt del pagament. Què és el pagament? Que podria saber la seva opinió respecte a les rendes més altes, d'alguna manera. Probablement no sigui una altra cosa com la participació nostra en uns serveis que fins ara eren gratuïts. Fins ara nosaltres anem al ambulatori, anem al centre d'assistència primària perquè ens mirin, saludem el metge o la metgessa, amb les recomanacions que ha de fer i ens anem a educació. Jo, com a pagament, vol dir que abans que la metgessa ja escolti 2 euros per aquesta visita. La visita val molt més, la visita no val 2 euros, no? 50 euros. Però tu vol dir que has de participar una mica en aquesta visita. Això és antigament, serveix per portar diners i per altra banda serveix també per inserir una mica. I si la visita no és absolutament necessària, doncs no anem. Que és que la gent al metge ha de venir una bici i escolti, aquest nen de vida possible, doncs van allà. Doncs si ha de pagar 2 euros, potser hi anem. Però de tota manera jo penso que els inconvenients són més grans que les avantatges. I que encara que sí que algú limitaria amb les seves visites al metge o amb les seves necessitats, penso que la sanitat ha de ser pública, generalitzada i gratuïta. I que això que recaptaria el Parlament són quantitats extraordinàriament petites i per altra banda segurament incidir en aquells que més diners tenen, en aquells on millor metge i canviar altres procediments i el dia de demà. Per tant, jo entenc que algú pugui sortir del Parlament, jo particularment estic del tot en contra. Bé, seria doncs agrair al centre i des de, els alumnes que han volgut aquest dia reivindicatiu i els professors que ens hem afegit a l'Arcadi, la seva presència aquí, als alumnes que ens han portat al deudament i demanaria un fort aplaudiment per aquest senyor. Una, felicitar-nos perquè sorgint d'iniciatives sabeu que no podem admetre pacíficament les decisions dels governs, que és el que va fer jornades de i de protesta, i entenc que això és digne d'ell i és motiu de felicitació. I en segon lloc, perquè sou un grup nombrosíssim i heu tingut un comportament excel·lent, dialogant, silenciós, i això com a persona també s'agraeix.